Què tal? Com anem? Despedim el 2018 tenístic des d'un lloc emblemàtic aquí a Mallorca, com és l'Acadèmia d'en Rafael Nadal. Un 2018 on és tenista manacorí de la veritat i dels que ha gaudit de regularitat sempre i quan li hagin deixat les lesions, perquè no ha davallat dels quarts de final a cap de la Gran Slam, s'ha mantingut el número 2 del món i ha guanyat a Roland Garros. I dèiem mentre li hagin deixat les lesions, perquè la veritat és que el manacorí va passar problemes a Austràlia, la cama no va poder acabar en condicions el seu partit davant en Marin Cilic a quarts de final. Per altra banda, sí que després de la temporada de terra, després d'haver deixat diversos mesos el circuit, va tornar amb moltíssima força, conquerint una altra vegada la seva superfície que més alegries li ha donat i acabant posant-li la cirereta a París a Roland Garros, guanyant el seu 11è títol a la terra batuda de París i també el seu gran slam número 17 de la seva carrera. Després, també un any bastant regular de Monterba, la veritat és que les coses li van anar francament bé, el va preparar aquí a Santa Ponça durant l'event 8, hem de dir que en aquell Wimbledon feia diversos anys que li costava superar en condicions la segona setmana, davant en Del Potro va fer un gran partit a quarts de final i després una semifinal marcada per aquella interrupció degut a que el partit se va passar de l'horari i va de reprendre-se l'endemà. En Djokovic va guanyar en un 5-7 per 9-7, per tant un Rafael Nadal que va estar molt a prop de repetir final també a Wimbledon, i en el US Open també una altra vegada en semifinals va caure amb en Del Potro, això sí, ja arrossegant problemes físics que en el genoll li varen impedir poder acabar en condicions es tornar. Però el circuit hem de destacar que també ha tingut un altre protagonista mallorquí, en Jaume Antoni Munà, jugador també d'aquí, de l'Acadèmia de Manacor. Ell és nascut a Sergi, enguany ha estat el seu gran any, el seu gran salt endavant, com deia Antoni Nadal, després de la temporada, un jugador que iniciava el 2018 com a 184 del món, l'ha acabat entre els 80 primers, un vot de 100 posicions, i hem de destacar que ja va poder disputar els 4 primers Grand Slam. Austràlia va superar la prèvia, després quan va arribar a la terra batuda també va superar la fase de qualificació a Roland Garros, ha guanyat el seu primer partit de Grand Slam davant en David Ferrer, un partit que va aconseguir aixecar fins i tot bolles de partit, aixecant un 2-0 advers en el global, i va aconseguir també consagrar el seu bateig, diríem, de foc en un gran slam, jugant a la pista Susan Lenglen i plantant-li cara en el Novak Djokovic. Després, seguint aquesta línia de progressió, va aconseguir entrar entre 100 millors del món, guanyant dos challengers, està el Tanisetta a Itàlia i també a Prostelló, a la República Txeca, i aquest final d'any l'ha deixat enquadrat, com dèiem, assentat ja a lo que seria el circuit ATP. S'haurà de consagrar el tenista de Santanyí, el segon any és de la consolidació, i també un Rafael Nadal que veurà com aquest 2019 en Djokovic seguirà defensant el número 1, veurem en Federer com està de les seves qüestions físiques, se dosificarà bastant, i la figura emergent d'en Alexander Zverev, que ja du diversos anys tocant a la porta de la part alta de l'ATP, li falta un bon resultat, un gran slam, de moment va començar a construir-ho en els Masters de Londres, els finals d'ATP, proclamant-se campió. Veurem a menys que mos depara el 2019, amb en Rafael Nadal per una banda, amb en Jaume Munà per l'altra, dos objectius diferents, però tots dos representen el tenis mallorquí en el circuit ATP.